gobierno. Ella es Joan Baldoví. Gràcies. Molt bon dia, amigues i amics. Vegeu la veu que em queda dels actes que estem fent, però perseverarem i no ens cansarem. Vull donar tres missatges curts. Primer missatge. Em trobo super a gust en esta coalició i es troba a gust la gent, perquè avui, ací, en este lloc, estan ple de somriures, està ple d'il·lusió, es respira la il·lusió i això es notarà el dia 25. El segon missatge que vull dir-vos és que no és igual. No és igual que entre el senyor Cañete, perquè amb ell entraran els especuladors que mai en tenen prou i amb ell entraran eixos que no respeten a les persones. Amb Jordi entraràs tu i tu i tu. Entrarem tots, entrarem nosaltres, entrarem les persones. No, no és igual. Amb Cañete, entraran els que no respecten la terra, els que només la volen per a especular, els que només la volen per a treure-li suc. Amb Jordi, amb Floren, amb Àngela, amb Miguel, amb Esther, amb Reyes, amb nosaltres entraran els que ens estimem la terra i la volem deixar als nostres futurs fills i nets, els que volem un futur per a ells. No, no és igual. No és igual. En valenciano, els valencians no entrarem. Mai hem entrat els valencians amb els valencianos de torn. Amb Jordi, amb Floren, amb Àngela, amb Miguel, amb Esther, amb Reyes, amb tots entrarem els pobles. És que sí creguem en l'Europa dels pobles. I per acabar, el tercer missatge. No ens deixem influenciar, no deixem que les enquestes ens lleven ni una miqueta d'il·lusió, ni una miqueta, ni les favorables ni les desfavorables. Seguim fent com el que fem, treballant en il·lusió, perseverant i esperant que el dia 25 tinguem el resultat que ens hem treballat amb tota la il·lusió del món. Recordeu, fa tres anys, cap enquesta deia que Compromís entrava a les Corts Valencianes, grup parlamentari. Recordeu, novembre de 2011, cap enquesta dia que tindríem un diputat a les Corts de Madrid. Així em teniu a mi, intentant representar-vos dignament a totes les valencianes i els valencians. Per això vos dic, hem de treballar fort, dur, amb il·lusió fins al dia 25, perquè hem d'aconseguir posar un somriure com este ben gran en Europa. Hem d'aconseguir posar el somriure de Compromís, el somriure de Primavera Valenciana, el somriure d'un valencià que és un excel·lent candidat, però que sobretot, és una grandíssima persona. Per això, treballem en il·lusió, treballem perquè el dia 25 aconseguirem posar el somriure de la revolta, el somriure de la il·lusió, el somriure del canvi. Visca Compromís i visca Primavera Europea. Visca!